Les entitats socials alerten que els desnonaments estan lluny de solucionar-se i que, en tot cas, amb l'augment del tipus d'interès i de les hipoteques, pot anar a més. L'Ajuntament de Vilanova intenta aplicar mesures per donar resposta a aquesta problemàtica i ara s'ha compromès a introduir-ne de noves. A proposta de Som BNG, l'Ajuntament vilanoví ha aprovat per una àmplia majoria una moció que planteja iniciatives que ja són una realitat en altres poblacions, com les unitats antidesnonaments. Vilanova s'ha compromès a reforçar les seves polítiques d'habitatge social i l'atenció a les famílies més vulnerables que tenen problemes per accedir o mantenir un habitatge. El nombre de desnonaments a la ciutat torna a créixer i el context posa de manifest la necessitat de buscar noves mesures que ajudin a trobar solució a una problemàtica que després de la pandèmia torna a créixer. En concret, l'Ajuntament vilanoví ha aprovat una moció per crear una unitat antidesnonaments que segueixi i acompanyi les famílies que s'enfronten a la pèrdua de l'habitatge sense tenir una alternativa. A més, també es compromet a seguir treballant per construir habitatge social en sòl municipal i al desenvolupament d'un projecte de blocs d'habitatges temporals d'emergència, de construcció més assequible i que substitueixin l'allotjament temporal que ara es dona a través d'equipaments com càmpings o hotels. Tots els grups ja han votat a favor, excepte Ciutadans, que s'ha abstingut a l'entendre que la proposta no distingeix les famílies vulnerables de les que no ho són, una moció aprovada que dona continuïtat al que ha estat un dels debats més repetits en aquest mandat, el de l'habitatge públic. Jo entenc que la paraula vulnerable avui està una mica trillada perquè tothom és vulnerable. No. De les persones vulnerables i de les situacions vulnerables hem de dir que no tindre habitatge, no tindre una seguretat on viviràs avui, tu i la teva família, i demà, és de les situacions més vulnerables que pot tindre una família. Coincidim plenament amb els objectius de la moció que ens presenten i que compartim les mesures que ens proposen. Unes mesures que, en certa manera, i fins a cert punt, ja estem portant a terme transversalment des de les regidories d'acció social, d'habitatge i d'inclusió residencial. Realmente nos está proponiendo una solución al gran problema de la falta de vivienda social que tenemos aquí en Vilanova, sino que están engordando la lista sin discriminar y perjudicando a los que verdaderamente lo necesitan, ¿no? Pues como digo, no se está discriminando a los que realmente necesitan la vivienda. A la nostra ciutat veiem com l'àrea d'acció social està col·lapsada i no pot donar resposta a la gran quantitat de famílies en situació de vulnerabilitat i emergència habitacional que necessiten ajuda, sense comptar amb aquelles que encara no s'hi han adreçat. En part per culpa de l'ínfim parc d'habitatge protegit que tenim a Vilanova, mentre aquest govern va donant llicències a tort i a dret per construir blocs de pisos sense exigir cap tipus de reserva per a habitatge social. És cert que no tenim el parc públic que tenim, ho hem explicat, i doncs que té els límits, i que la mesa d'emergències, que és la sortida natural, hauria de ser la sortida natural, la mesa d'emergències d'habitatge de l'agència, doncs acaba sent un embut perquè, bueno, doncs la Generalitat també no té capacitat de donar resposta immediata. D'altra banda, el plenari municipal també ha aprovat per unanimitat una moció que ha de garantir la continuïtat de les negociacions per incorporar la plantilla de l'organisme autònom AISA, que gestiona la residència dels Josepets, al conveni de l'Ajuntament. El ple del mes de febrer també ha aprovat les bases per a la concessió de subvencions per a les entitats i les que han de garantir que qualsevol infant o jove pugui optar a fer activitats de lleure a la ciutat.